Bars i restaurants respiren una mica més tranquils. D'obrir 3 hores al matí i 3 al migdia, han passat a poder obrir de forma ininterrompuda fins a les 5 de la tarda. Això permet una major fluïdesa de clients, però encara hi ha molts negocis que vivien, sobretot, de la clientela que venia a partir de les 5, un cop tancaven les escoles. També ens agradaria que s'allargués una miqueta més, perquè els nens surten d'escola, vulguis o no, també és una plaça, consumeixen, prenen... Ens agradaria que a poc anés tornant a la normalitat i tingués una miqueta més de flexibilitat. Jo crec que aquesta mesura és la que s'hauria d'haver pres el desembre, quan ens van dir que tanquéssim 2 hores només, perquè realment, aviam, la mesura anterior que hi havia el que feia és que tothom es concentrava de 1 a 3 del migdia. En canvi, ara doncs, la gent ve com més esparcida. Amb la millora dels contagis, el Procicat ha ampliat els horaris de bars i restaurants, encara sense permetre que serveixin sopars. Pel sector de l'hostaleria, això significa sobreviure amb només una part dels àpats que es feien abans de la pandèmia. Al final és una roda. Necessitem que més o menys comenci a funcionar tot, perquè les estructures dels restaurants pesen molt i només amb un servei del migdia és molt difícil, i més amb aquests aforaments també del 30%. I si a més estem afegint que entre de dilluns a divendres pràcticament la gent també hi ha molt de teletreball, en la qual els restaurants no s'omplen com s'han d'omplir. Des del gremi d'hostaleria es demana que si es segueix prohibint l'activitat, almenys s'haurien de donar ajudes directes per evitar el tancament de negocis.